L'accident es va produir en aquest punt, al nucli de Cala Ferrera, just a 20 metres on comença el terme municipal de Santanyí. És un punt complicat per a aquest tipus de vehicles, ja que han d'agafar un revolt en pendent. Segons les primeres investigacions, el tercer comboi del Trenet va pessigar la vora via i va volcar. La policia de Felanitx s'encarrega de les investigacions. L'aspecte de Llau està claríssim, va instruir diligència a la policia de Llau de Felanitx. A veure que està el terme municipal de Santanyí, està a puntura 20 metres, és correcte, i per mort d'això, pues, les dues, tant la patrulla nostra com la patrulla de Santanyí, varen intervenir en el lloc dels fets. Els ferits varen ser traslladats a hospitals privats, presumptament dos en estat greu i la resta en pronòstic reservat. Hi va haver quatre persones, varen ser teses in situ, i nou varen ser traslladades a la Policlínica Llevant i en el Quirón Salut a Palma. La zona del sinistre està envoltada d'hotels i apart hotels. Alguns dels treballadors varen ajudar les víctimes en el moment dels fets. Estava la gent allí atendiendo, que havia chavales allí con herida y con eso, y lo estaban atiendo. Había encima que han salido personal aquí de la cocina y la directora, y había gente aquí que llevaran hielo y todo. Y nada, sí, la verdad que había sufrimiento, estaba la gente herida. L'empresa que gestiona la concessió del Trenet està contractada per l'Ajuntament de Santanyí i només feia 15 dies que donava el servei.